Un cop superada la bombolla immobiliària, sembla que ens encaminem cap a una altra, la de lloguer. A Terrassa, de mitjana, es paguen 503 euros per un habitatge, 50 més que el darrer trimestre del 2016, el que suposa un 11% d'increment. Aquest és el preu més alt en un primer trimestre des de l'any 2011. En aquests 6 anys, la realitat ha canviat i els hàbits de mobilitat, sobretot entre els joves, també. Fins ara les polítiques eren molt ajuda a la compra i al lloguer, però les noves generacions estan aprenent que la vivenda és un fi en si mateix, no és una transició per anar a un pis que al final me compraré. Per què? Pues perquè hi ha més mobilitat, perquè la gent... Vale? I que entenem? Pues que si hi ha més gent que treballa, més gent que pot llogar, pues sempre tindrem alguns propietaris que no els importa perquè tenen acumulats molts pisos, diguéssim, els grans tenidors que els tenen, vale? Que pugin els preus. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa algunes mesures per intentar frenar aquesta escalada de preus. L'eina són els incentius i les bonificacions per als propietaris privats, temerosos d'impagaments en una època d'inestabilitat. Llavors el que ha de fer l'administració és posar totes les eines necessàries perquè el propietari confiï, perquè nosaltres li ajudarem i li garantim, vale? Que cobrarà i li garantim també que tindrà uns beneficis que d'una altra forma, doncs, amb un pis tancat, l'únic que fa és pèrdua de valor d'aquella vivenda. Aquests incentius consisteixen en ajuts a la rehabilitació de 3.000 a 5.000 euros, subvencions del 50% de l'IBI i, a banda, la Generalitat premiarà amb beneficis fiscals aquells que lloguin els seus habitatges per sota del preu que marqui l'índex de referència del govern català.